tothom, grans i petits. Ens tornem a trobar un any més per celebrar cantant el Nadal tots junts. Esperem que gaudiu del nostre concert. Per començar, Arnau, Júlia, ja sabeu què demanar als Reis? No, jo no. Encara no. Doncs els més menuts de l'escola ho tenen molt clar i ens ho diran cantant la carta. Us deixem amb els d'Infantil 3.